acabant la seva maionesa, que no sé si t'ha quedat ben lligada. Hem perpetrat una maionesa. És que el tema és el següent. A veure, li falta una mica de consistència. És que es tractava d'això. Ah! Per què? Ho has fet expressament. Exacte. Ho has fet malament expressament. Tu ets homo, no? Ho fas fas malament expressament. I per què ho he fet expressament malament? Perquè justament el que buscava era el soroll. Ah. Aquest... Exacte. Compte perquè si això se'n va fora... Però sí que quan la fas bé també fa soroll. També fa soroll. Però fa més clec, no? És per explicar... Sí, el clec, que no s'havia d'aixecar tant el que és l'aparell. Bé, el tema d'aixecar, això aquest senyor en realitat ho devia dominar molt, però el que és més important és que realment aquest invent del Gabriel Lluvelles va transformar la manera de fer cuina. I sobretot va fer entrar a la cuina la modernitat. Quanta gent en aquest moment està preparant la papilla del nen o la maonesa, el mateix rei d'Espanya deu estar dient ara m'agrada la maonesa. Que sàpiga aquest senyor que això és un invent del Gabriel Lluvelles i que, a més, va transformar tota la cuina sencera, perquè no és l'única cosa que es va inventar. El més espectacular, el citromàtic. Per fer el suc de taronja. Aquest, fas les taronges, i també és un altre so mític de la cuina a nivell planetari, i poca gent sap que realment en Lluvelles, després d'inventar-se això, va inventar-se aquell. Però encara més. Com va arribar a inventar-se això? Era un home que permanentment estava enginyant la forma de poder transformar, de fer les coses netes, ràpides i sobretot barates. Jo crec que va ser el primer inventor, el primer enginyer industrial que es va obsessionar amb el tema d'abaratir costos a la cuina, perquè això gasta molt poc. I és molt eficient, perquè maionesa ho pots utilitzar per molts plats. Clar, i és net. Jo crec que el principal avantatge d'aquesta eina és que és neta. I omple, i és un condiment que omple, i en moments de penúries... Exactament. Anem més enllà. Que és bona, Molt bona. Molt bona, una saladilla russa bona. I quan acompanyes un bon rap rebussat amb una mica de maionesa. I això a aquesta hora, Xavi, això a aquesta hora. Però jo encara recordo la meva àvia fent la maonesa amb això. Bueno, és que nosaltres també la sabem fer morter, perdona. No, la teva àvia no. Aquí no la fem. Has vist que hem saltat? Abans has dit jo sóc capaç de fer aquesta maonesa molt millor. No, maonesa li faig allioli. Allioli, clar, sí senyor. I lligat, i perdona, i que el pots girar així i no cau. Però de més et direm una altra cosa. Tu dius la meva àvia i... Jo crec que no ens anem de tema. Això. Sí, però això també... L'Empara em dirà que no, però jo trobo que és molt masculí, El què, això? Fer la maionesa o fer l'allioli. Sempre ho fan més els homes. Ningú ha dit que això és masculí. A les cases això ho sol fer, a la meva ho faig jo. Si tinc la mala setmana... Jo, en aquest cas, li puc donar una mica la raó a la PT, perquè, per exemple, al meu pare li agradava molt. Sempre feien aquest tipus de coses. Era el seu dada. També li agrada, però no és allò que ho faci tant. Però sí, això està... Jo, en comparar aquest soroll que estàs fent, amb aquest... Jo també. Com volies dir el so del picar? Són compatibles. Són compatibles? Absolutament. És més ràpid. Perdona, tu per fer una maionesa amb una mica d'all per la fideuà, jo no ho faig així. Per la fideuà ho faig més líquida. Jo no. Tu no què? Jo no, que jo no faig servir allò. Primera, perquè allò alenteix molt la cuina, requereix una certa mà... És que ens agrada la cerimònia, la cuina ens agrada la cerimònia. Que es dedica només a això. Clar, i està així. Doncs el Lluvelles s'inventa exactament el contrari. Poder aviar l'assumpte i, sobretot, jo crec que això més... Anem per feina. Ell va aplicar-se al anem per feina. Anem per feina. El fitxen la Brown, el fitxa la Taurus, i a la Taurus fa un altre invent, que és encara més important que aquests dos. S'inventa la torradora. Perquè llavors ho ha inventat tot. Tot. La llàstima és que no visqués 120 anys, va morir l'any passat, em fa l'efecte, i amb un altre invent en ment que no va arribar a quallar. La seva dona un dia li va dir, escolta'm, Gabriel, si avui dia et poguessis inventar alguna cosa, tu què faries? I ell diu, ostres, a mi m'hauria agradat molt inventar-me les càpsules de la Nespresso. Però el que realment m'agradaria és poder fer unes càpsules per poder realitzar sopa instantània. O bé te. Per què no es fa amb te? Es fa. Es fa amb te? Sí, ara sí. El què? El de les Nespresso? Sí, es fa. Bé, doncs aleshores en Gabriel Lluvelles, perdona'm, Gabriel, això ja s'ha fet, però el que no s'ha fet és el famós sopa instant amb càpsula, que era un tema que a mi l'obsessionava perquè li agradava molt,
i sobretot... Perdona, escolta una cosa, a veure, el sopar instant aquests de les màquines, doncs clar que es fa. Bé, sí, però es fa des de fa poquíssim. Això sí, ell s'ho va inventar, esclar, ell ho volia inventar en aquell moment. El problema d'aquests personatges és que són tan treballadors, tan creatius, que no s'afanyen a patentar les coses. Clar. No tenien estan tan elevats, estan tan constantment inventant històries que no tenen la perspicàcia... empresarial. És terrible, això. I això ha passat amb molts invents. Que dius, una persona s'ho va inventar, ell va ser el creador... Amb la màquina també va passar, no? Em penso amb les setrilleres. Exactament. La setrillera... Va ser molt imitada per tot arreu. Però sempre, mira, doncs, el Gabriel Lluelles... Exacte, sí. Té la sort que hi ha un programa com aquest... I l'obsessió dels catalans... Que un dia vam dir, hem de pensar en ell. Exacte. I l'obsessió dels catalans, això és molt destacable, d'endollar un pal a un estri que ja existeix per crear un producte a nivell planetari novíssim, com per exemple els xupa-xups. Sí. Com per exemple el mini pimer. Com per exemple el pal d'escombra. O la Meri. O la Meri. La Meri també és la Motxo, que també és un invent català. Com en dèieu? Les vostres mares com en deien del mini pimer? Que es deia el mini primex. I ell va parlar d'aquest invent del mini pimer, no? La batidora. Gabriel Lluelles va parlar d'aquest invent. Sí, el que és interessant és explicar que ell treballava per la mini pimer. Volia dir mecàniques industrials, elèctriques, reunides. És un bon exemple de com la marca s'utilitza en un objecte genèric, És la Coca-Cola, això no és la batedora per molts, sinó que és, en moltes cases, el mini pimer. I què deia en Gabriel Lluelles sobre aquest invent? Escoltem. Com que hi havia, llavors en aquell temps hi havia el Tornex, tornis Vélez, que nosaltres a Pimer fabricàvem també els motors de tornis Vélez. Llavors, a vegades teníem alguna batidora allà, etc. Llavors d'això vam parlar un dia, que és complicat això per netejar, perquè has de posar la mà dintre, etc. Llavors en Pere Ruiz em diu, escolta, per què no veritablement, si en vez de posar la mà aquí dintre, féssim al revés, o sigui que agafem un vas, agafem una ganiveta amb un motor i ho posem a dintre, i vas per netejar fantàstic, això. Sembla molt fàcil. Explicat així, a mi m'agraden aquests personatges perquè realment ells donen la idea, és pura lògica. I per què no s'ho va inventar ningú abans? A més, l'any 59. L'any 59 no és fa 4 dies, això. I per tant, a mi m'impressiona la capacitat d'aquestes persones d'avançar-se al seu temps. El tema del xupa-xup, per cert, del senyor Bernat, és igual que aquest. És a nivell planetari. Jo estic convençut que el dia en què les persones anem a Mart hi haurà 3 coses. Un xupa-xups, un mini pimer i una pizza, que és italiana. Però sense aquests 3 objectes, sense aquests 3 invents, realment serà molt difícil fer la vida més planera, ràpida i neta. I com han evolucionat després altres aparells electrònics tan utilitzats a la cuina, com per exemple la Thermomix, que ve originàriament d'aquests batedors, d'aquestes batedores. Ha parlat de les cotxilles, perquè el secret està en la manera en com realment tot això bat la maonesa. I aquest també va ser... Avui hem fet una maionesa amb el mini pimer, amb un homenatge a Lluelles, però un dia farem allioli aquí al plató en directe i una bona estona amb el morter. Sí, però hem de fer el que tu has dit ara en directe, i ho has dit, de girar el morter i no cal. Jo crec que hi ha molts espectadors que ens saben fer allioli, potser no tan bo com el nostre. Si voleu, jo també ho puc fer, però clar, fer-ho i anar parlant de tants temes, com per exemple, ara i girant, clar, he d'estar molta estona pensant en l'allioli i no puc estar per altres coses. Per exemple, avui també hem de parlar de l'estrena, de la gran estrena d'ahir del Teatre Liceu, nova temporada. Ahir va començar el curs al Gran Teatre del Liceu, va ser una estrena, ja us poden imaginar, marcada per aquesta